5. L'arribada d'importants relíquies a la catedral. Mossèn Mussol està molt content. En un país llunyà han trobat uns ossos de la santa que està dedicada a la catedral. Ha enviat un grup de fidels a recollir-los i vol portar-los a la ciutat com les més sagrades relíquies. El grup de fidels és a punt de tornar i mossèn Mussol vol que tots els habitants organitzin una rebuda extraordinària, com la santa protectora es mereix. Aquestes són les vostres opcions. A. Ampliar la catedral. Decidiu ampliar la catedral per acollir les relíquies com es mereixen. Necessitareu 4 cartes de materials, 3 de mà d'obra i 3 de diners. B. Organitzar una humil celebració. No teniu diners per fer grans festes. Organitzar una rebuda humil i discreta. Necessitareu una carta de diners, una de menjar i una de mà d'obra. C. Organitzar una gran celebració. Organitzeu una rebuda espectacular i vistosa. Guarniu tota la ciutat amb flors, convideu a famílies nobles a l'esdeveniment i contracteu músics per acompanyar l'entrada de les relíquies a la catedral. Necessitareu 3 cartes de diners, 2 de menjar i 2 de mà d'obra. D. Organitzar una gran celebració i fabricar un reliquiari. Organitzeu una rebuda espectacular i vistosa, però a més, feu fabricar un reliquiari d'or i plata per guardar-hi les relíquies. Necessitareu 4 cartes de diners, 2 de materials i 3 de mà d'obra. Teniu 3 minuts. Us queda 1 minut. Us queden 30 segons. Ai, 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 que us queden 10 segons. 3, 2, 1... Temps!